El Carnaval de Sallent, organitzat pel Carrilet, va cloure el seu 40è aniversari amb la tradicional rua mortuària aquest dimecres. No va haver-hi manera, tot i els esforços del pare Claret per impedir la celebració del 40è Carnaval de Sallent, la festa va engegar dijous passat en una plaça de Sant Antoni Maria Claret plena a vessar. Torba la quietud de la meva plaça. He dit meva, que els arbres van venir després. La reina del Carnaval va tornar a amamentar amb el seu elixir a tots els sallentins i sallentines per donar la benvinguda al 40è Carnaval de Sallent. Sallentins, tanquem les penes amb calaix, estreneu calces noves, pagueu una ronda al bar i crideu ben alt: visca el Carnaval! Les xarangues van iniciar una rua pels carrers fins a acabar la plaça de la Pau, on els esperava una botifarrada popular i el primer concert de la festa. Divendres al matí va ser el torn dels infants, que des de les 12 van fer xerinola amb la rua de disfresses infantil i l'espectacle amb els supermunis. El mateix divendres es va celebrar el pregó i la rua de la 69a, que va desembocar amb sopar a l'Envelat. Però el dia fort va ser el dissabte, amb la Rua del Carnaval, una de les més importants i multitudinàries de la Catalunya central. Diverses xarangues i grups de percussió van amenitzar els milers de persones que van celebrar amb energia i amb disfresses molt ben aconseguides aquest carnaval tan especial, que va omplir Sallent des de les 5 de la tarda fins a altes hores del matí, amb el concert al pavelló de Doctor Prats, Espencat i Hey Pachucos. Però la festa no va acabar el cap de setmana i dimarts la plaça de la Rectoria va acollir l'inici del Correfoc amb l'Escola de Música Cal Moliner, la colla Petafluix, la colla Esmodaics i Gulleters de Sant Fruitós i els Nans de Sallent. I dimecres es van cloure els 6 dies de festa i disbauxa amb la tradicional rua mortuària, que va desembocar amb una sardinada popular a la plaça de la Pau i amb un concert amb The Chandals i PD. D'aquesta manera es tancava el 40è Carnaval de Sallent amb un èxit de participació i amb una fantàstica organització per part del Carrilet i les diferents entitats del poble que hi van col·laborar. Cants de carnaval i ja l'hem fet etern, sallentins carnavalers en un carrilet sense frens.